havia. Tampoc no saps si hauria de citar els grans noms que han configurat el fil literari que ens du fins avui. Bernat Meix, J.B. Foix, Narcís Oller, Anselm Turmeda, Joan Brossa, Joan de Martorell, Llorenç Vilallonga, Jordi de Sant Jordi, Jaume Roig, Josep Carner, Jacint Verdaguer, Santiago Rossinyol, Isabel de Villena, Josep Maria de Sagarra, Joan Maragall, Eugeni Tor, Josep Pla, Joan Sales, Mercè Rodoreda. I am a Catalan. Today, a province of Spain. But what has been Catalonia? Catalonia has been the greatest nation in the world. I will tell you why. Catalonia has had the first parliament much before England to speak about peace at the 11th century. Peace in the world and against wars, the inhumanity of wars. This was Catalonia. La zebra te passa un semàfor i com se desmunta un bidet. Cosmètics i Margaret Astor, ja sé com s'escriu Juliet. El problema sembla ser que l'interès no és el mateix. Arreglar d'un cop el món és possible si ho fem tots. Tots estem d'acord que ho podem fer, podem unir-nos, fer-ho bé. Reflexiona tu mateix, tu mateix. 1, 2, 1, 2, 3, 4. Left, right, up and down, turn upside down. It's how we treat the war and now can hide the fact that it's happening. La rosa i els cactus i moltes més coses també. Un llapis d'Ikea, un pistatxo, oh yeah. T'ha divertit lo t'he escrit quan t'has dit avorrit. Per exemple, el teu cos el jersei destenyit, el terrer blanc de sol.
està en discussió la corona dels regnes d'Espanya i els dos aspirants. Una guerra van a provocar buscant aliances amb altres estats. Dos exèrcits preparen Felip de Borbó i Carles d'Àustria, tals són els seus noms. Els pobles van renaixer les esperances d'arrencar el poder als nobles senyors i en poques setmanes el camí de València aplanaren maulets i aliats. Dominaren pobles i ciutats d'una punta a l'altra. El país va tornar a obrir les arques per traure al carrer les senyeres contra el botifler i l'arxiduc Carles. A la porta de Quarta clamaren i ell feu jurament d'obedir i defendre les lleis. Del dia que ara esmente guardeu memòria, el 25 d'abril de 1707. Surfistes en càmera lenta llaneguen damunt l'oceà, arriben a la platja escalenta i amb un martini en sa mà. Surfistes en càmera lenta i el windsurf no és tan guai. Ses titis van loques darrere i brillen ses cremes solars.